i la situació del Villarreal comença a ser preocupant i per això hem volgut parlar amb un expert en psicologia de l'esport. Els groguers tenen temps de revertir la situació, però han de canviar la mentalitat, com més prompte millor. Un Manu Trigueros molt pesarós s'abraçava a Cherisev en acabar el partit a Mestalla. A la llotja rostres reflectien preocupació i no massa diferent eren les cares dels jugadors a la banqueta. Ja en la roda de premsa, Luis García reconeixia que pensa nit i dia en la manera de revertir la situació. Esta situación me tiene las 24 horas pensando en qué puedo hacer para mejorar. Estic on hauria d'estar, no vull estar així, vull eixir d'ací, però realment no tinc clar com eixir d'ací, perquè he fet moltes coses i no han funcionat. És l'anàlisi de la situació d'un Villarreal que continua penúltim en la classificació després d'haver sumat només 4 punts dels últims 18 possibles. Una dinàmica negativa que s'ha de frenar com més prompte millor. Esperem que el Villarreal canvi un poc el xip, canvi l'enfoc motivacional, reduïsca l'estrès, fomenta l'autoconfiança. Però de quina manera ho pot aconseguir Luis García Plaza? Marcar el camí, és a dir, que l'entrenador digui als jugadors què és el que hi ha que fer i que els jugadors estiguin convençuts que aquest camí, aquesta forma de jugar i aquesta forma d'afrontar els partits és la millor per a poder seguir aquesta situació. Així és que és hora de recuperar la confiança i tractar diumenge de retrobar-se amb la victòria.